avui l'AMT dona un pas important en un procés que hem iniciat en València, que és la descarbonització. Havíem introduït abans en proves un bus elèctric, però ara ja va en sèrio. Aquí tenim 11 busos elèctrics, en vindran 9 més, en total de 20, i això vol dir pues, que ja l'AMT comença a treballar, diguem, amb motors que no són de combustió interna, que són motors elèctrics, i això suposa per a la ciutat una sèrie de passes molt importants. Ressaltar, gasos d'hivernacle zero, soroll pràcticament l'heu pogut sentir, o sigui, heu pogut no sentir-lo, pràcticament zero. Entonces, jo crec que és un pas molt important en la mobilitat pública, que donem exemple en aquest sentit. Jo vull felicitar a l'AMT per el treball i a la vegada dir pues, que l'Ajuntament està col·laborant, que a vegades ens critiquen durament perquè endeutem a l'AMT. Em sembla fonamental que l'AMT mantinga un nivell de compra d'autobusos. Primer van ser híbrids, ara donem el salt als elèctrics, però evidentment el que fem és mantenir la flota d'autobusos a una edat raonable. Quan arribàrem a l'edat de l'AMT, dels autobusos de l'AMT, era una edat, no era una edat, era una tercera edat com a mínim, amb molts cotxes que en definitiva sempre estaven en el taller perquè es tenien que rehabilitar. En aquests moments estem amb uns autobusos nous, però evidentment això té uns diners, té un cost, que l'Ajuntament està molt satisfet de poder col·laborar amb l'AMT per a tindre un transport públic de qualitat. Cuentas un poco como estamos comentando antes las características del diseño también. Nosotros lo que hicimos es hacer una test con muchas marcas y luego pusimos lo que necesitamos. Sí, tenía cumplir. Entonces nosotros teníamos ganas ya después de testar un par de eléctricos y tal. Sí, y extremo. Sí. Entonces, en principio, en cuanto al aire acondicionado, está dimensionado para. Sí, normalmente decíamos que hacíamos 250 de ellos.